Anem a construir un GeoGebra que ens permeti calcular la raó de semblança entre dos polígons. Abans de començar, com sempre, aneu a la configuració i escollir l'opció no etiquetis objectes nous. Començarem per construir-nos el nostre polígon. En aquest cas aniríem a l'opció polígon regular. Anem a fer un polígon, per exemple, de 2 unitats de costat i crearem un punt lliscant A, de manera que si anem a la configuració ens creï un polígon d'un mínim de 3 costats al triangle i un màxim dels costats que vulgueu. Per exemple, anem a posar 8. Evidentment que vagi d'un costat en un costat. Molt bé. Aquí tenim el nostre polígon creat. Evidentment, com sempre, podeu canviar el tamany si no us agrada, els colors. Això ja us ho deixo a vosaltres perquè aneu fent. Val? I aquí ja tenim el nostre triangle creat, que amb el punt lliscant es pot convertir en un quadrat, etc. Llavors ara anem a posar-lo en forma de quadrat, per exemple, que potser és més fàcil de veure. Marcarem un punt, que serà el punt a partir del qual construirem el nostre polígon semblant, i escollirem l'opció homotècia, que la teniu aquí. Homotècia, proporcionalitat, ens demana que seleccionem l'objecte i el centre d'homotècia. Selecciono l'objecte i el centre d'homotècia i ho farem també a través d'un punt lliscant. Nosaltres estem treballant amb la lletra K, però a vegades no sé per què el GeoGebra no ho entén massa bé si li poses K. Suposo que perquè la primera li hem posat A. Llavors li posarem B, crearem el punt lliscant. Llavors el que farem serà fer una homotècia, fer raons de semblança que vagin de 0 fins a 5, per exemple, i que vagin de 0,25 en 0,25. Molt bé. Doncs ja ho tindríem. Anem a aprofitar abans de continuar, com que nosaltres a la teoria la raó de semblança li estem dient K, doncs li posarem que això sigui K. I ara ja ens crearà el nostre polígon semblant, per exemple, amb raó de semblança 2. Recordeu que raó de semblança 2 vol dir que aquest costat d'aquí és el doble que aquest d'aquí, és a dir, si aquests són 2 unitats, aquests són 4 unitats. Però què passa amb la relació entre les àrees? També val 2? Si us fixeu, l'àrea del gran val 16 i l'àrea del petit val 4. 4 per 2 són 8, doncs sembla que no. Llavors, anem a l'opció text, que la tenim aquí. Anem a l'opció text i anem a posar un titulet, raó de semblança entre àrees. Molt bé, 2 punts, d'acord, i a partir d'aquí, evidentment, podeu tunejar al vostre gust el títol, li podeu canviar el color, negreta, cursiva, el tamany de la lletra. Això ja us ho deixo a vosaltres, el podeu moure ja on vulgueu. Llavors ara el que farem serà relacionar les àrees de dividir, per veure la raó de semblança entre les àrees d'aquests dos polígons. Fem el mateix, opció text, cliquem aquí, volem demostrar que això val K al quadrat, és a dir, que la relació entre les àrees és K al quadrat. Anem a escriure les nostres fraccions, dividirem l'àrea del polígon gran, que li direm A', entre l'àrea del polígon petit, que li direm A, i ara li demanarem al nostre GeoGebra que calculi aquesta divisió. Per tant, hem de buscar el nostre GeoGebra l'àrea del polígon gran, que és aquesta d'aquí, i dividir-la entre l'àrea del polígon petit, que és aquesta d'aquí. Molt bé, demanarem que ens ho calculi, per tant seria el polígon gran dividit entre, aquí a dins, dividit entre el polígon petit, escriurem polígon 1 perquè a vegades si no ho entenc massa bé. D'acord, ja ho tenim i aquí ho tenim demostrat. D'acord? L'àrea del polígon gran val 16, l'àrea del polígon petit val 4 i la relació entre les àrees seria 4. És a dir, que si la raó de semblança val 2, la raó de semblança entre les àrees val 4. Si la raó de semblança val K, la raó de semblança entre les àrees val K al quadrat.
D'acord? I això no només passa pel quadrat, sinó que també passaria pel triangle. Podeu veure aquí, anem a l'opció de seleccionar perquè no ens faci cada cop. Doncs aquí teniu l'àrea del triangle gran, l'àrea del triangle petit i es manté amb 4. Si partíssim d'una raó de semblança entre costats 3, per exemple, fixeu-vos que si K val 3, la raó entre les àrees d'aquests dos polígons val 9, és a dir, val K al quadrat. Per tant, en principi ja ho tenim demostrat. Ara ja només ens quedaria doncs, eliminar la graella i eliminar els eixos per deixar-ho una miqueta més polit i centrar una miqueta el nostre GeoGebra, que ens demostra que la raó de semblança entre les àrees de dos polígons és K al quadrat, i canviar colors o el que desitgeu. Espero que us hagi agradat i ara ens veurem al proper vídeo parlant de raó de semblança entre volums.